Ens ha sorprès molt els dos últims informes d'Idealista i Fotocasa, on diuen que el lloguer de Barcelona ha crescut un 13,9% respecte a l'any passat. S'han assabentat que des del març del 2024 a Catalunya s'estan aplicant la limitació de preus de lloguer i que no és possible que hagin pujat un 13%. Només tenen en compte els lloguers de temporada i no els d'habitatge habitual. Més que res perquè si anem a l'Incasòl, que és l'organisme que rep totes les fiances dels lloguers d'habitatge habitual a Catalunya, diu que a l'últim trimestre de 2024 han caigut els preus un 1,1% respecte als preus del 2023. S'ha focalitzat la baixada, evidentment, als municipis on s'aplica el topall de preus, o sigui, els municipis que es troben dins de les zones tensionades. Idealista, Fotocasa, d'on traieu les dades per dir que han pujat un 13%? Amb tot aquest enrenou, no et preocupis que llogar encara és rendible. Si vols llogar el teu habitatge, contacta'm i t'ajudarem.